Seguim parlant de mobilitat, però en aquest cas de la Ronda Sud de Granollers. Ja fa temps que l'Ajuntament i els veïns de Can Bassa i Tres Torres reclamen a la Generalitat que apliquin mesures per pacificar el trànsit en aquesta carretera. Precisament en el ple del proper dimarts, el PSC presentarà una moció que demanarà al govern que compleixi els acords de la resolució d'ara fa un any aprovada pel Parlament de Catalunya. Una resolució on ja s'havien compromès a aplicar mesures per reduir el trànsit de vehicles pesants a la via. També es demanarà que respectin els acords assumits el passat mes de maig amb el director del Servei Català del Trànsit, uns acords que també incluïen la instal·lació d'un radar de velocitat. Finalment, es reclamarà que redacti i signi un conveni per regular el desviament de vehicles pesants i la instal·lació d'aquest radar fix de velocitat.